Què passa, família? Doncs ja hi tornem a ser aquí a Barcelona avui per cobrir la Diada de Sant Jordi, el Dia Internacional del Llibre, en què l'amor és protagonista. És un dia preciós i us ho volem acostar des d'aquí, des d'adolescents.cat. And I will always love you. Will always love you. Hòstia, Guillem! Guillem Estadella! Com estàs, Ernest? Però quina màquina! Ostres, que guai, El coneixeu o no? És Guillem Estadella, un youtuber de moda, de Cunit. Hòstia, de Cunit, visca Cunit. Què tal, com estàs? Què fas per aquí, Ernest, tot sol? Doncs jo estic fent un reportatge i, a més, hòstia, t'he de dir que efectivament estic sol, aquí amb la GoPro, el micro. No, però molt forever along, tio. Jo pensava que eres un fucker, ligon i tot, No, ningú em vol acompanyat. I, bueno, a tu t'agrada això de la comunicació, t'agrada el bon rotllo. I tant, ostres, faltaria més. Tu m'ajudaries, Estadella? Home, i tant. A fer el reportatge? I tant, però l'estil cunitenc, Quin és l'estil cunitenc? De macre absoluto. Bueno, passegem per aquí. Ara Vale, som al sí. Passeig de Gràcia, Vale, sí. estem aquí al cor del Majestic, molt maco, i podem anar baixant fins a plaça Catalunya, vale. no sé què et sembla, a veure No, si hi ha algun autor famós que estigui signant. Vale. Quin és el preu de la rosa? Vale. Crec que està Belén Esteban. Doncs vinga, a veure què ens surt d'aquest reportatge entre Guillem Estadella i jo mateix, Ernest Codina, per adolescents.cat. Que avui pels carrers de Barcelona. Doncs bé, agafo jo el relleu de l'Ernest Codina, aquí estem a Sant Jordi. Aquí hi ha una paradeta molt bonica, roses personalitzades. Bueno, a veure, anem a preguntar quan costa. Hola, què tal, com esteu? Bueno, doncs donem roses i fiquem una targeteta molt tendra, personalitzada, amb un cordó, per 3 euros. Bon preu, 3 euros. Doncs perfecte, molt bona dia de Sant Jordi, que comprin molt. Així estan les coses aquí per Passeig de Gràcia, poca gent, com podeu comprovar, no hi ha gairebé res de gent. Mira, un globus se'n va! ¡No! ¡Vuelve! Aquí se le ha volado, se le ha ido. ¡Adiós! Hola, me ha llamado mucha la atención de que tienes aquí el perro. ¿Te ha regalado en la rosa o qué? El perro no, ha sido mi marido, que acaba de llegar ahora mismo. Ambas cosas. ¿Qué tal? ¿Os gusta el día de Sant Jordi o qué? Estupendamente. Un perro de pocas palabras, tiene la rosa, pero es muy simpática, ¿eh? Adeu, Fuixa! Veiem que està Vanessa Martín. Hola, sorry. Hola, què tal? Aquí veniu a signar, aquí veniu a buscar. A Rafael Sant Andreu. Aquesta és la teva parella? Sí. Ja t'ha regalat la rosa? Encara no. Si no, has quedado retratado, tío. Ostres. Hola, bona tarda, bon dia. Aquí veniu a buscar que us signi el llibre. Vanessa Martín. Sí, és cantant, perquè ha tret poesia, tenia poemes i els ha escrit. Ens podeu cantar una cançó de Vanessa Martín? Va, venga, va, una cançó de Vanessa Martín. Va. Una canción, este es tu momento. Vas a ser viral en YouTube, va, dale, va. Necesitas una... Todo el mundo, palmas, venga, va. Un aplauso. Fuerte aplauso. Venga, fuera, aplaudiment. María. Va, es la doble de Vanessa Martín. What's your name? Anne-Marie, we're here for a hen party Oh, hen party. ¿Qué es una hen party? from Scotland and England. Oh, so good. Do you know what is Sant Jordi? Yeah, it's the St. Jordi is the patron saint of Catalonia. Yes. It's a special holiday for everybody in Catalonia, and the men buy a book for the women, and the women buy a rose for the men. Ah, you are the... Oh, this is the novia. How are you? Am I famous? I'm fine, thank you. Oh, yeah, it's fine, and thank you. You have a present, no? You have a rose. A rose, yeah. I've got Who regaling to you? Pardon? Who give the rose to you? Family. Your family, but you have a boyfriend, no? Husband, yeah. Where is your husband? He's at home. Where? In England. At home. It's so good. Ole! Yeah. So good, thank you very much. Hola, estem fent una mica de baròmetre a veure quan està el preu de la rosa. Tenim a 3 euros les roses, com podeu veure, bueno, boniques. I podríem fer alguna rebaixa per adolescents.cat? 2,5. Bueno, aquí hem dit que sí, 2 euros, 5 roses. Aquí heu de venir a comprar adolescents.cat, heu de venir justament davant de l'estació de Rodalies. Aquí, 2 euros, 5 roses. I tenen una mini navaja, nois, veniu en compte perquè si no compreu us roben. Albert, A quant tens el preu d'aquesta rosa? doncs mira, aquí des de l'Associació d'Intèrprets de Llengua de Signes de Catalunya, ASILS, fem a 4 euros la rosa. Hi hauria alguna rebaixa per adolescents.cat? Home, sí, si ho feu dues, podem parlar. Podem fer una cosa molt cursi, que és posar les mans en forma de cor? Va, fry and free. Jo no puc, però... Jo et completo, Algú Ernest. més, en llengua de signes, algú. Ah, molt bé, clar, llega. Vamos, vinga, va. No cal micro, no? Ole! Avui és el dia dels enamorats, feliç Sant Jordi.
Hello, excuse me. De China. Sí, ahora estudiamos de máster aquí. ¿Y te han regalado una rosa o no? No, porque somos extranjeras, supongo. Te regalaré una rosa de amistad, ¿no? Está muy bien. Un fuerte aplauso para la amistad y las rosas. ¡Fuerte aplauso! Que vaya bien, que vaya bien. Per fi he trobat el meu llibre per Sant Jordi. Aquí el tinc. Aquesta suposo que és la dona que ven el llibre. ¿Cuánto cuesta el libro? Ni idea. Estic esperant una amiga i no ens trobem. Jo he quedat aquí el llibre, justament el dia de Sant Jordi. Quedamos donde el libro, como hay pocos en Barcelona. Estic al costat d'un llibre gegant, però no arriba. No sap el preu. Moltes gràcies, em quedaré sense al final, perquè no me'l puc emportar, crec jo, 5 euros aquest llibre, després el col·lencet per un de Risto Mejide, manda narices. Quiero mi rosa, ay, mi libro. ¿Quién me regala un libro? Aunque sea el Kama Sutra o de Teo va a la escuela. Quiero un libro para San Jordi. De qui ets tu, la princesa o el Jordi? Jo no sé. Yo soy la princesita /baja.com. Plaça Catalunya per Sant Jordi, com us podeu imaginar, doncs està a rebentar de penya i que dius, mira, li vull fer un regal original a la meva parella, no li vull regalar una rosa perquè és molt clàssic, li pots regalar sempre, doncs, un globus d'Eli. Mickey Mouse, els cotxes aquests que, com es diuen, Guillem? Cars, els cars. Exacte. Dius, hòstia, doncs mira, li regalo una girafa zebra tigre, que és això d'aquí ben bé que no se sap exactament quin animal és, o una princesa de Disney. Jo em dic Gianmarco. Clàudia. És un bon dia avui, no? Sí, fa molt bon dia aquí a Barcelona i jo crec que s'ha de disfrutar avui, que és Sant Jordi i és un dia per tots els catalans i molt maco. Gianmarco has dit, no? Sí, sóc italià, bueno, el meu pare. A quina hora li has regalat la rosa, Gianmarco? No sé, sobre les 12, crec. Esperaves alguna cosa més que una rosa o esperaves la rosa o potser arribarà alguna cosa més, Gianmarco? No, la rosa. Home, jo espero el llibre encara, que no me l'ha regalat, Bueno, m'agradaria anar a mirar el del Risto, que sembla interessant, però si no és el Risto miraré algun altre. Així, no sé, no soc molt de llibres. Avui és una jornada bonica, preciosa, assolellada, que patíem pel temps, però sembla que el sol de moment ens està respectant i no sé si és molt demanar per ella, volem pel reportatge un petó. Un petó. Baby, I'm hot just like an oven. I need some loving. Em dic Nacho. I alguna cosa que puguis aportar en aquest reportatge? Ens pots fer algun animal o alguna... Doncs sí, a part de roses puc ser animals. Ah, fes-me una rosa, fes-me una rosa. A veure, jo t'aguanto aquesta. Oh! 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 Gràcies, Nacho. Anem a intentar regalar aquesta rosa tan xula que ens ha fet amb globus al Nacho. Aquí veig unes noies que estan soles. Us han regalat rosa ja o no? No. Doncs aquí tens la teva. Com et dius? Magdalena. I és per tu, d'acord? 2 petons. I bon Sant Jordi. Bueno, feliç una noia, no? Un somriure. Hi ha molta expectació aquí a la FNAC del Triangle perquè, bueno, hi ha una cua impressionant, no sabem qui està signant llibres, anem a preguntar-los aquí davant. Ferran Adrià. Adrià, Ferran, fes-me una tapa, Ferran! Què, ets fan del Ferran, tu o no? No, però us he vingut a donar l'apoio aquí. Us he vist aquí que necessiteu ajuda. Va, tornem-hi per últim. Vinga, va. M'estan esperant, 2, 3... Ferran! Ja, anem a veure si trobem el llibre d'adolescents.cat. Va, William, anem-hi. Adolescents.cat. Això no pot ser, Això, així no, No tenen, bueno, amigos, han quedado retratados. És molt heavy perquè nosaltres vam venir a signar aquí llibres. Tenim 4 llibres al mercat. Mira que ho vam petar el Sant Jordi 2013, tio. Jo no escric cap, no? Però, joder. Bé, com que ja no tenim ànim per continuar amb aquest reportatge, ho deixem aquí. Sí, a mi m'ha deixat molt lleig, això. Moltíssimes gràcies per acompanyar-nos a home, la jornada d'avui. Seguiu Guillem Estadella a les seves xarxes socials, al seu canal de YouTube i a Everywhere. I pel carrer també, que està molt bé, això. I fas espectacles també, Sí, estem fent espectacles. Guillem Estadella, avui, en aquesta dia de Sant Jordi, al costat d'adolescents.cat. Moltíssimes gràcies, tio. A tu, Ernest, gràcies. Fem un petó, va, petó. Can't touch this. Can't touch this. Va, vinga, Hola, bebés, super quisparas. Adolescents.cat, Gràcies.